Les illes són un territori fràgil i un territori limitat, i hem d'assumir que aquests límits impliquen també uns límits per a l'activitat turística. Jo crec que ara més que mai la societat comença a percebre i a qüestionar-se els beneficis, els suposats beneficis del turisme. Catastrofisme? No, no, aquí el catastrofisme són els que provoquen les catàstrofes. Els causants, els terroristes, són els hotelers, són els grans banquers, els grans constructores que estan utilitzant el territori i les Balears i la gent de la Balear simplement com una mina. Se produeix un desplaçament de totes aquelles classes populars que no poden ara mateix accedir als habitatges perquè aquests se destinen a anar a lloguer turístic a unes rendes molt més altes. Les treballadores que fan net als hotels, aquesta sempre havia sigut una feina dura, sempre havia sigut una feina pesada, invisible, no reconeguda, feta per dones, però arrel de la crisi, de la reforma laboral i de l'atur massiu, el que es produeix és un procés de degradació de les seves condicions laborals molt extremes. Una de les grans paradoxes de la crisi ha estat que la crisi s'ha traduït en un nou boom turístic. La bombolla immobiliària s'ha mutat, s'ha transformat en una nova bombolla turística. Les illes estan rebentant de per tot i ens trobem en una situació on és com si les illes fossin el Titanic i en el comandament hi hagués una orquestra que és el govern que no s'adona de res i segueix tocant com si tot anés bé, no?